El departament de senyal hem sigut els encarregats de tot el tema de generar mines i desactivar-les. Llavors, si espitgem la tecla T, generarem una mina que escoltarem i alhora ens sortirà a la pantalla una gràfica, en aquest cas era el 5, indicant-nos quina és la freqüència. Si espitgem la tecla 5, ens desapareix la mina. Si voleu, podem tornar-ho a fer. Tornem a espitjar la tecla T. Ens surt que és la freqüència número 2 i, per tant, per inhibir aquella freqüència, cliquem la tecla número 2. En el departament d'Àudio i Parla ens hem dedicat principalment a dur a terme dues tasques. La primera és tot el referent a l'àudio 3D, en el qual hem intentat simular un entorn 3D. Això implica que l'usuari pot saber en tot moment d'on procedeixen els monstres que hi ha en el terreny. I també té sensació d'estar a dintre d'una sala. Pel que fa al tema de parla, el que hem fet ha sigut que a partir d'una base de dades de persones que han dit les comandes en català i en anglès, podem dirigir el nostre personatge a partir de comandes de veu. És a dir, que no és necessari tocar el teclat, sinó que es pot fer amb comandes de veu. Per exemple, endavant, atura't, endarrere, atura't, dreta, atura't, esquerra, atura't, dispara,